I el que vam veure és que també valia la pena que fossin ells que vinguessin al telecentre encara més. No de forma separada a fer un curs, sinó com a tal, com a grup d'avis que vol ocupar una estona a la sala i per tant doncs, fer les seves activitats. I aquí és on es va anar generant una dinàmica que em vam dir que els dissabtes era gratuït per la gent gran, completament, la connectivitat, i a partir d'aquí i del fet de posar alguns ordinadors al casal, doncs es va generar un grup de persones que ve dos dies a la setmana i en el qual s'ensenyen entre ells, o sigui, s'ajuden entre ells. No és un curs, nosaltres no intervenim si no ens ho demanen, sinó doncs que ells es van explicant. I bueno, això n'hem dit voluntariat digital, com li podíem haver dit d'una altra manera, però en tot cas és gràcies a les seves ganes doncs, que això és possible. Nosaltres hi posem l'espai i ells s'organitzen. Doncs, nosaltres l'ajudem en el que li calgui amb ella i el grup, però s'ho fan entre ells. I creiem que és una molt bona manera, és un molt bon servei que pot donar el telecentre, que és això, senzillament obrir les portes, aquí teniu l'espai, els ordinadors i ja està. Perquè doncs, els interessos i tot plegat doncs, flueixen d'una manera més espontània que si és un curs en què tu doncs, estàs seguint un esquema d'uns continguts concrets. No? Però ja fa uns anys el que vam fer una mica fruit dels primers cursos d'iniciació va ser uns materials de formació que jugaven amb la idea aquella de que el ratolí no mossega i de que és una cosa simpàtica, i llavors inclús això vam fer uns dibuixos, doncs, de ratolins amunt i avall que volien explicar els conceptes més bàsics de l'ordinador, de la informàtica en general. No? Això seria un material de suport doncs, que estan fent servir ara. Jo vaig entrar, el motiu d'entrar jo aquí va ser perquè tinc els fills a Mèxic, el meu fill, i cada dia em puc connectar amb ell. Degut a això doncs, vaig agafar afició a venir cada dia, com aquell qui diu, i aquí mentre escrivia amb ell llavors sempre aprenia alguna cosa d'algú nou que anava sortint. Vaig fer uns quants cursets amb aquests joves que hi ha i bueno, he fet moltes coses. I ara doncs, estic aquí fent de voluntària per ensenyar a la gent gran del casal d'avis, d'aquí Ribes. Jo fa, ja dic, des del primer dia que van obrir el Televall, el Quim Roquer em va iniciar que provés a intentar de posar-me dintre l'ordenador i escriure al meu fill, i al veure com contestava, doncs això em va animar molt. I ells, doncs alguna cosa també els hi ha portat ara aquesta gent a fer alguna cosa, no? I a aprendre, perquè si no quedarem molt enrere. Voluntària em vaig decidir perquè feia ja 2 anys que demanaven a l'alcalde de Ribes, i aquí al Televall, que a veure si ens podíem posar un ordenador allà, perquè, esclar, la gent, no tothom guanya masses diners per poder pagar classes. Llavors jo li vaig dir, si ens poses l'ordenador allà al Televall, al casal d'avis, doncs jo m'ofereixo a ensenyar-los a la gent que vulguin aprendre'n. I de moment, doncs ja heu vist, hi ha uns quants, em falten alguns perquè ara ja és l'estiu, però bueno, hi ha una mica de cua per poder fer classes. Els hi costa, eh? A veure, no és el mateix fer-ho quan ets jove que quan ets gran. I la Montse em va dir, vine allà. Ja veuràs, a més d'aprendre, et distrauràs i passaràs el temps més bé. I així ho faig. Prenc a poc, perquè aquesta edat ja ens costa més.
Jo ja venia tocant també a Barcelona una mica a la biblioteca, no? Ja vaig començar a tocar jo de mica en mica, no? Bueno, clar, alguna vegada preguntava alguna cosa, però que quan sé que estic que t'informin, com aquí tinc la companya Montse que va dir que ja me podia ensenyar una mica, pues, és interessant que algú t'expliqui i t'ensenyi, perquè res, no? I per això ara estic aquí pues, practicant una mica. M'ho he d'anar fent el correu ja més o menys ja el sé enviar i no sé què ho veu, no? Bueno, si obrim també, no? El Google, allò que posa quatre lletres i ja te surt el que vol, no? Que surt el maco que a mi m'agrada, no? Perquè t'informació en seguida d'una cosa que t'agradi, no? Amb molta voluntat, però em costa una miqueta. Però m'agrada, m'agrada. Bueno, jo vaig fer-ho pensament amb la meva senyora, perquè teníem el fill a Mèxic, i esclar, ens van dir que anava molt bé, que ens comunicaríem de seguida, ens van ensenyar i vam dir, carai, això sí que ens interessa. I des d'aquí vam anar agafant. Jo vaig quedar més enrere d'aquella perquè ella és més espavilada que jo. Jo estic treballant, tinc un comerç, una botiga, i no em deixa gaire temps lliure, però a partir del febrer vaig començar, em va dir que la Montse ho feia i vaig començar els dies que puc, també perquè no puc venir els dies que ho fan, i aprofito perquè m'agrada molt buscar, m'agradaria poder arribar a saber alguna cosa i per això vaig intentant. Espero que amb el temps i amb la paciència de la Montse aconseguim poder ser una mica... I arribarem a... Poguem desavallugar una mica per aquest món. Vaig fer un primer curset que van ser de 8 dies durant un mes, que veníem 2 hores. I, però després han passat això 7 o 8 anys i no havia tocat mai més un ordenador, clar, i no sabia ni com s'enxufava. Llavors el meu fill, un cantarín de vell que havia de llançar, me'l van donar. Però allò i res és el mateix. Així és que no em serveix absolutament de res, bueno, i ara torno a començar, aviam si ens hi anem posant. En aquesta capsa hi cabem tots. Busques aquí, busques aquí, tot ho trobes. A tots els que venen el dissabte, la gent d'aquí, els treballadors d'aquí, també s'ho passen bé. Veure que això ho tenen ple. Sí, perquè si no... Perquè els donem vida, els donem al·licient. Vol dir que, a part de que siguem grans, també, no sé, sí, també ens comprenen i ens ho passem molt bé. L'Eduard i el Francesc, que hi han aquí cada dissabte, són molt trempats i ens ajuden molt. Jo demano que ens n'ensenyin a tots. Bé, la professora no pot amb tants de poc, eh? Clar, cada dia creixen més. Si hi hagués algun altre voluntari, sí, aniria molt bé. Aniria bé que n'hi hagués un altre que també donés una mica de... Perquè hi havia per tots, per ella, i per tots, i encara n'hi hauria molt menys dels que hi ha ara, eh? Aquest és el que es retira aviat.